Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Acción. Hola, soc Javier Soligógil, estic estudiant Belles Arts i vinc en un altre vídeo. Tada! Este està millor preparat, estic ja en ma casa i està tot molt millor si tinc el mòbil penjat i queda super pro i queda superbé, una meravella. I bueno, què anem a fer avui? Pues avui anem a fer un tutorial d'aquarel·les en vi i en cafè, que en el cartell solo fique cafè perquè això ha sigut una idea que me va vindre després, perquè com me dieu el vídeo la veritat és que en una copeta de vi està més divertit. Pues ara mira, copeta de vi, toma. A veure, per què faig això? Perquè com no sé si teniu aquarel·les en casa o no, pues en això se poden aconseguir efectes que són molt xulos i molt similars a l'aquarel·la, molt guais. Bueno, s'aconsegueixen uns efectes que són molt xulos i que queden molt millor que, per exemple, les aquarel·les estes de pastilletes redones, les típiques que teniu a casa, que és més probable que tingueu eixes que unes altres. Per exemple, estes... Uau, és que ho puc ensenyar així i queda super pro. Estes són les que jo gasto i les tinc de fa 2 anys. I, bueno, estes ja estan a punt d'acabar-se, però van superbé. I valen sobre 10 euros. Vull dir, quan isquem d'ací, si voleu comprar-vos unes aquarel·les, en vez de comprar-vos de pastilla, compreu-vos estes perquè se mesclen superbé, se pigmenten, vull dir, tenen el color superpotent i queda superxulo. Però, com no sé si teniu aquarel·les o no, ni si teniu pincells ni res, pues anem a fer-lo en cafè i en vi. Perquè quan s'asseque, en el paper queda genial. I jo us recomano que gastareu paper d'aquarel·la, però com tampoc tindreu, suposo, en un folio normal valdrà, perquè solo anem a fer com a molt 2 capes d'aquarel·la. Jo vaig a ficar-me en igualtat de condicions en vosaltres i vaig a gastar pues, el paper de la llibreta, que és super cutre, i pincells de pintacares. O sea, si això no és precarietat, jo ja no sé què és. Vale. I res, pues, dir-vos que hi ha gent que fa coses professionals en això i que, per exemple, vull dir, no tots els materials que gastem són materials que, diguem, estan expressament fets per dibuixar. Per exemple, un dels materials que gastem en Belles Arts és la nogalina, que la nogalina en realitat se gasta per vernissar mobles i que queden color aixina fusta, aixina càlid, rotllo cafè. I això se dilueix en aigua i ho gastem com si fos tinta xina o algo aixina. I la veritat és que queda superbé. Entonces, pues un poc lo que vos vaig dir ja en l'altre vídeo, que els materials i... que no és tan important el material i la tècnica o tot el que tinguem, sinó el saber aprofitar el que tenim a l'abast. I res, molt content de que m'enviareu moltes coses i entonces, pues, de lo que he vist que m'heu enviat, pues vaig a fer com una progressió del vídeo primer per aclarir-vos potser alguns dubtes o coses que he vist que no vaig deixar molt clares. M'agradaria començar per lo primer, per la línia peluda. Direu, què és la línia peluda? Pues, mira, així ja he fet un exemple, però el vaig a tornar a repetir. Una avispa, hola! Ai, si la càmera! Lucía te temo i se n'ha anat, vale. Hola. Pot deixar-me algun vídeo bé? Pregunto. No sé. Ja valdrà? No? Ja valdrà? Mira, és que al final no sé si en riure o plorar. Amiga, que vaig a dibuixar ahí. Mare, però que gorda! Però que gorda! Va, home, va. Vale, se n'ha anat. Ja està, no passa res. Seguimos para bingo. Bueno, la línia peluda és lo típic que vas a fer una línia. Imagina't que tenim que fer una línia d'ací a així. I té que ser una línia recta. I tu dius, me cago de temor, no sé fer una línia recta. I entonces comences a fer aixina. Això, senyores i senyors, és una línia peluda. Això és algo que tenim que evitar perquè per començar després mires això i
no dona la sensació que és una línia recta, és com si haguéreu fet d'un punt a un punt aixina i haguéreu fet com una taca d'ombra. Però a part una taca bruta, no quede limpio. Entonces, para agarrar soltura y para hacer que las cosas sigan claras y definidas, es que no sé com explicar-vos-ho, però la línia peluda és algo que tenim que evitar. Simplement és que no és bonico fer-la, no queda bé. Intenteu practicar, aconseguir els traços en un sol moviment de llapis, ¿vale? Ja està. Això sobre la línia peluda. Després, una cosa que vaig intentar dir en el vídeo anterior però no vaig dir és sobre difuminar. Al voldre fer una taca, pues a lo millor l'ha volgut fer així en llapis, però no li ha quedat tota igual i se veuen línies pel mig o alguna cosa. I entonces ha pensat aquesta persona, pues en el dit faig. No feu mai això. En els dits no se toquen mai el paper. Si voleu difuminar, perquè voleu difuminar, feu-lo o en un cotton peal o en un bastonet d'estos de les orelles o en lo que sigui, però en el dit mai, perquè el dit el tenim, té grassa i quan ho passem pel paper l'emborronem tot i després si tornem a passar per allà en el llapis no se quedarà igual que si ho farem en una altra cosa. Jo us recomano ja de principi no difumineu, però si aneu a difuminar perquè no podeu aguantar-vos les ganes, no ho feu mai en el dit, mai. I per últim, crec ja, és que no dibuixeu de foto o intenteu evitar-lo lo màxim possible, perquè en una foto solo tens dues dimensions. És com si estigués fent un dibuix d'un dibuix. Quan estàs dibuixant a partir d'una foto és com si estigués dibuixant a partir d'un altre dibuix. I la realitat te dona moltíssima més informació i per després analitzar, diguem, per progressar en el dibuix és molt millor. I sempre que tingueu algo per dibuixar de la vida real, per exemple, voleu dibuixar-vos una mà, dibuixeu la mà de qui tingueu al costat o dibuixeu... Intenteu evitar les referències de foto el màxim possible. Ja està. Una vegada acabat això, pues ja mos anem a ficar en la part 2 del vídeo, que és dibuixar ja en aquarela de cafè i de vi. Comencem. Quin cafè i quin vi? Vi, pues, quan més fosc, més se veurà la taca. I el cafè, que no sigui soluble, el cafè feu-lo de cafetera. No sé exactament què dibuixar. Vull dir, jo vos vaig explicar en este vídeo no diguem com dibuixar algo, sinó com vos explico la tècnica esta de l'aquarela en el cafè i el vi, que és una opció que podeu fer i que és molt divertida. Vale, entonces, com vaig a dibuixar un poc el que me dóna la gana, pues mira, jo vaig a dibuixar la copa de vi que tinc davant perquè m'agrada. I després, si no, per exemple, una cosa que és també molt divertida de l'aquarela és que qualsevol taca quede bé. Entonces podeu agarrar en un pincell i fer, diguem, fer com així, saps? Tacar tot el paper i després en la taca que vos isque en la línia podeu fer un dibuix, el que sigui. És divertit, la veritat. I este ja serà com l'últim vídeo. Vull dir, la setmana que ve no faré vídeo ja perquè hi ha un munt de gent que està fent un munt de propostes superxules i això i pues, com que me sap mal està acaparant així este horari que podríem ja fer per una altra cosa. A lo millor més endavant torno, però bueno, de moment també he de dir que he de deixar de fer vídeos perquè els estic gastant un poc per fugir de les responsabilitats de la universitat i no estic fent la feina de classe, però bueno. Bueno, pues això, estic seguint. L'aquarela, en realitat, també per aprendre està molt bé perquè és com un poc forçar. Vos en recordeu en l'anterior vídeo que vos digué, comenceu en taca i després aneu definint en la línia. Pues l'aquarela lo que té és que no la podeu borrar i solo se poden fer taques. Entonces, per aprendre a esbossar o a així un poc de la línia, està molt bé també. Vale, ja, seguim. Hem tingut que fer una pausa perquè en esta casa de repente han decidit que era un superbon moment per limpiar el filtro de l'aspiradora. Així que, res, cosetes. S'ha secat ja un poc el que he fet antes i ja se veu... És que quedé superbé, no a mi m'encanta. Fa uns colors que són xulíssims. Saludo a Lucía, que està així fent de directora de càmera. Això, vos volia dir. Càlids i freds. Això busqueu en Google i vos eixiran imatges que vos ho explicaran molt millor que jo, perquè jo vos vaig a llançar així com un poc les coses bàsiques
i ja està. Pues bueno, els càlids en general se gasten pa, igual que dèiem l'altre dia que els blancs i els negres més foscos pa lo que està més prop, pues els càlids en general també se solen gastar pa la informació que tenim més prop, diguem, en la realitat. I els freds, pues al contrari, se gasten per lo que tenim més lluny. El cafè és un tono càlid i si aneu a dibuixar algo com l'altre dia en 3 dimensions, com un paisatge, aprofiteu-lo per les coses que teniu més prop i a lo millor vos ajuda a donar la sensació de profunditat. Però si no, pues podeu jugar en els 2 colors que teniu i en més colors i això i fer com una gamma cromàtica com més àmplia. Vale, ara anem a deixar això perquè això sí que li costa un poc més d'eixugar que l'aquarela i també perquè estem gastant un paper que no és específicament pa això, perquè això en un paper bo de cotó, en un gramatge gros, això fa i xuple l'aigua i en seguida teniu que tornar a ficar-li humitat si voleu tornar a treballar. Però com és en aquest tipus de paper, pues farem el que podrem i ho farem molt bé. No és com en l'altre vídeo, que este me l'he preparat un poc més, que a veure, de no res a escriure-me en una nota coses que vull dir, pues ja t'he dit que planificació poca en els 2 casos, però més des de luego ja és. Que me veu així en estos pincells fent això, però que realment estos pincells tampoc són tan ruïns. Jo, per exemple, esta setmana he fet encàrrecs en estos pincells, que ja que estic, pues vaig a fer-me promoció i si voleu algun encàrrec, un dibuix o algo, pues contacteu-me. I ja està. És que m'encanta això de fer-me promoció, free marketing. Estic veient que m'he inventat, diguem, la posició de les coses. Però bueno, ja vos he dit que no anava a fer un dibuix d'algo com l'esbós de l'altre dia. Que la veritat és que en això de la quarantena mos estem tornant un poc Félix Rodríguez de la Fuente, perquè nosaltres hicim ahir al cafè, al carrer, i m'he fet supercol·lega d'unes sargantanes, però fa uns dies que no les veig i me tenen preocupat. És que de veritat que me cau molt bé. I vam trobar també l'altre dia una aranya super rara que tenia el cul de color roig, xunguíssima. I estava pensant, paixi a paseo, puc dibuixar? Així no em podes tranquis? Vosaltres no digueu res i ja està. I ja està. Bueno, com li costa molt d'eixugar-se, ara pararé de fer això i ja acabaré en la línia per definir i ja està. No sé si... Mira, vos vaig explicar un poc el que he intentat anar fent a la vegada que feia això. Diguem, he gastat, per exemple, en la copa de vi, com és cristal, és superxulo dibuixar cristal i pintar cristal, està molt interessant perquè has de tindre una capacitat d'anàlisi prou bona perquè realment, al ser transparent, les llums i les ombres tenen molt que veure en els reflejos de les coses que tenen al voltant. Pues en el vi fer les parts més fosques i en el cafè les parts que eren com els mig tons. Diguem, si ho compararem en l'exercici de l'altre dia, el vi serien les taques més fosques i el cafè serien les més paregudes a la llum. I després el blanc pues, l'he deixat com llum. Com en el cafè i el vi no puc deixar solo una zona en color blanc, pues, n'hi ha que anar valorant on hi ha més llum que en altres puestos, però bueno, això ja ho aneu veient, i si no després en llapis o en boli o el que vulgueu, si voleu deixar l'aixina també bé. Entonces, per exemple, en la copa de vi, pues està clar que si l'altre és cristal i això és vi, pues és més fosc, i després, diguem, que els bordes estos d'ací dalt i els reflejos que me fan, per exemple, en la copa, la tassa de cafè i els gots estos de plàstic que tinc així, pues diguem que se veuen així, almenys des d'allà on estic. I entonces, pues, per això he ficat així el cafè. En la tassa de cafè, pues, més o menys igual. Per lo que passa que la diferència està en que la ombra que té la tassa de cafè, si la tinguérem que... Vull dir, és com blavosa, no és càlida, eixa ombra. Entonces, la he fet en la copa de vi perquè té un tono més fred. I ara vaig a esperar que s'eixugue, ficaré el llapis i ja està. I el que vos he dit antes, vull dir, simplement este vídeo era com per ensenyar-vos que se pot fer aquarela en este material i que podeu experimentar en altres líquids o coses que se vos ocorrisquen. Un exercici molt divertit també, per exemple, però més perillós, és en una cartolina negra i en lejía. Està superinteressant. Si voleu provar-lo, està molt guai. Diluir un poc de lejía en aigua i en un pincell
feu dibuixos sobre la cartolina i se fan efectes superxulos. I seguim, vale, ja s'ha secat tota l'aquarela, més o menys, i ara, si voleu en un llapis o en boli, mira, anem a fer-lo en boli, ja que estem gastant tècniques permanents, anem a fer-lo en boli, mos atrevim, mos la juguem. És que una de les avantatges de l'aquarela és que, en general, una altra avispa... No... Ara una abella. És que són pelo picopata. Així, no és un tutorial de dibuix, això. Mira, no me'n recordo el que volia dir. Simplement vaig a seguir i ja està. Fiquem un poc de línia. I bueno, pues això seria, diguem, la copa de vi. I ara farem la tassa de cafè. La tassa de cafè està més... Encara no està seca de tot, entonces... Però bueno. I jo crec que el vídeo ja el vaig anar acabant per així. I res, pues dir-vos que gràcies per haver vist este vídeo i si ja heu vist l'altre i m'heu enviat suggerències i coses, pues vos dono les gràcies. Bueno, este vídeo l'anem a acabar així i res, pues el que vos he dit, espero que hàgiu descobert possibilitats de fer. És que podeu dibuixar hasta en els carbons de l'estufa, podeu ficar-vos a dibuixar, és que en qualsevol cosa, saps? Animeu-vos a dibuixar i si descobriu alguna cosa així interessant, envieu-me-ho, que sempre està bé. Jo vos proposo esta tècnica, per exemple, també lo de treballar en lejía, mos veurem més endavant igual, i si no, pues podeu seguir-me en Instagram una altra vegada. És que m'encanta això de la promo, m'agrada un munt. Gràcies per veure els vídeos i seguiu bé en la programació que estem fent durant aquests dies. I res, el fin de que ve, més i millor. I ja està. Adeu!